votava en contra de la proposició. Per tant, no s'aprova aquesta proposició perquè hi ha 7 vots a favors, 8 en contra i 2 abstenció. Sí? Molt bé. Passem al punt 2, la proposició presentada pel grup popular. Ah, pot tancar, sí, sí, és veritat. No. El grup proposant, sí, perdó, vale. És un error meu, pot tancar la proposta. Això de ser nova a vegades... Bueno, primer felicitar Barcelona en Comú perquè crec que ha sigut, encara que sigui en contra, jo tampoc vull que s'acceptin totes les propostes, crec que hem de debatir entre tots, i el felicito perquè és la primera declaració que sento de veu pròpia, no per premsa. Jo volia felicitar això, bueno, i sobre alguns comentaris, no? Les llums contaminen. Bueno, s'han fet estudis que els LEDs contaminen ni la meitat ni una quarta part, consumeixen molt poc en comparació a altres anys. A mi em sembla això, bueno, s'han de buscar noves alternatives, estic totalment d'acord, però s'ha de pactar i participar amb els eixos comercials, cosa que crec que el Miquel, no em vull equivocar amb el nom, Miquel Ortega, sí? Algunes notes de premsa que he vist es contradiu a si mateix, i a mi m'agradaria parlar amb ell per a veure que m'expliqués això de que ara sí, ara no, ara potser, ara tal, no? Respecte al cost, no? Hi ha eixos comercials que financen el 50% del cost, i hi ha altres eixos comercials que són carrers emblemàtics de la ciutat que els paga l'Ajuntament, i tenint un superàvit, jo crec que és una inversió més que una despesa. Després estem a favor de racionalitzar l'ús de la llum, creiem que és convenient, i en un món que estem com estem, no? I crec que aquestes decisions que ha pres el govern, que jo entenc que no és de districte, però nosaltres ho volíem proposar perquè considerem que el districte de Ciutat Vella és... Hauria d'anar acabant. Vale? I només dic que crec que hem de ser conscients de que la gent ha participat, i tant que alguns grups se'ls omple la boca dient que participen, que tinguin en compte els eixos i els eixos comercials de la ciutat. Molt bé, gràcies. Algun grup vol afegir alguna cosa? Partit Popular? No, gràcies. No? Per part de la CUP? No. Per part d'Esquerra Republicana? Li queda un minut només. Bueno, jo faré curt. Confiança. Sí, dos puntualitzacions a Ciutadans i dues a Barcelona, al grup de govern. A Ciutadans fer-los dos puntualitzacions molt breus. Una, nosaltres sí que hem anat a preguntar a algunes associacions de comerciants. Segona, vostè ha dit, en molts carrers emblemàtics fins i tot l'Ajuntament subvenciona la totalitat de... Veu, aquí està la diferència. Nosaltres el que ens agradaria és que l'Ajuntament ajudés els petits comerciants i a les zones que representen el comerç de proximitat, que creiem que és el que hem de protegir nosaltres, i que les grans superfícies o carrers amb la mateixa, que tots sabem de què estem parlant, s'ho financin ells, que per això guanyen molts diners. I a Barcelona en Comú, si demanar-li que amb aquestes negociacions que vostès seguiran amb els eixos ens vagin informant aquí en el plenari, i ara permeti'm la broma, perquè els que em coneixen ja saben, esperem que aquestes propostes alternatives no siguin allò que es va inventar l'Ivan Mayol de les bicicletes amb els galets, perquè clar, llavors patiríem. Gràcies. Molt bé, gràcies. Pel Partit Socialista, vol afegir alguna cosa? I Convergència i Unió i Barcelona en Comú no tenen temps. No tenen temps. Per tancar, Ciutadans, consellera, no? Molt bé. Doncs com deia abans, no queda aprovada aquesta proposta perquè hi ha hagut 7 vots a favor, 8 en contra i 2 abstencions. Molt bé, ara sí, passem a la segona proposició presentada pel grup popular. Senyora consellera Jiménez. Gràcies, senyora presidenta. Lo normal o lo deseable, bajo nuestro punto de vista, en un barrio es que haya familias. Familias que empadronen en él, en su barrio, su proyecto de vida. Que se instalen en el Raval, porque vamos a hablar del Raval, con vistas a muy largo plazo, que se miren el barrio como su propia casa, lo cuiden, lo respeten, lo protejan, porque en ese barrio
se hará grande su familia y sus hijos crecerán y querrán que quieran vivir también en el Raval. Para que esto sea una realidad, hay que tratar de que nuestros barrios sean cómodos y atractivos para las familias. Por ese motivo, el Partido Popular hemos querido iniciar este mandato con la propuesta de la construcción de la tan reivindicada y necesaria guardería de la calle Aurora en el Raval. Pedimos que se presente aquí hoy un compromiso de este distrito con el barrio del Raval. El presupuesto está hecho desde 2010, 1,5 millones de euros. La duración de la obra también está calculada, son 9 meses. Solo falta la voluntad política de este Gobierno y de los grupos de la oposición de incluirla en los presupuestos de 2016. Por eso presentamos la siguiente proposición. Que se presente en el próximo pleno un cronograma del proyecto de construcción de la guardería de la calle Aurora número 24 del Raval, que incluya fecha de aprobación y licitación del proyecto, presupuesto, fecha de inicio y finalización de obra, y todo ello con el objetivo de que dicha guardería pueda estar en funcionamiento antes de finalizar el año 2016. Gracias. Molt bé. Gràcies. Consellera Barea, per part de Ciutadans. Bueno, nosaltres, primer de tot, dir que aprovem aquesta proposta. Creiem que és necessari que hi hagin escoles, bueno, guarderies en aquest cas en castellà. És veritat que en català lo de guarderies no està molt ben utilitzat, però com la proposta és en castellà, considerem que entenem la traducció seria llar d'infants o escola bressol, no? Que és on estan els nens per ensenyar-los i desenvolupar-se social, intel·lectual i emocionalment. Entendre que aquesta guarderia seria pública, on totes les famílies tinguessin accés. Hem d'entendre que actualment a Barcelona hi ha un 43% de sol·licituds que s'han quedat sense beca, sense plaça. Considerem que és possible que potser Ciutat Vella, segons les mesures de govern, diuen que no és el barri més necessari, però que és necessari, i considerem que està pràcticament, hauríem d'arribar a acords i conèixer el projecte exactament, que suposo que és el que ells demanen, que en el següent ple es coneguin els plans. Considerem que és una bona iniciativa, i més quan les famílies necessiten on deixar els nens per aprendre. Molt bé, gràcies. El vot favorable, oi? Ha dit? Molt bé. Per part de la CUP? Entendiendo desde la CUP que es una reivindicación, una larga reivindicación desde los vecinos, aplazada durante mucho tiempo a causa de los recortes aplicados por el gobierno del Estado, y que este mismo partido que lo solicita también ha avalado, aceptado por el gobierno anterior también municipal y en contra de los intereses de las clases populares, digamos que es un poco extraño, pero estamos a favor de aprobar esto. Molt bé, gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, conseller Bordes. Sí, gràcies, senyora presidenta. Bé, el nostre vot és favorable. Sí que com a partit d'esquerres sorprèn que això ho presenti el Partit Popular, perquè, clar, o sigui, hi ha una llei, que és la llei 7/2007 del 12 d'abril, de l'Estatuto Básico del Empleado Público, que, com vostè sabrà, i senyora Jiménez, prohibeix a les administracions contractar nous funcionaris si no és per substitució, ja sigui o per jubilació, etcètera, etcètera. Per tant, el que ens podríem trobar, si això tira endavant i si això no canvia, és que ens passi com a Andrea Doria, on tenim un fantàstic edifici que anava a ser una escola bressol i que malauradament no està destinat a això. Per tant, una de dos: o vostè convence els seus companys de partit perquè aquesta llei canviï i la Generalitat i l'Ajuntament pugui contractar nous funcionaris, o aquí tindrem un problema, perquè qui farà d'educadors? Gràcies. A favor, perquè evidentment és una escola bressol. Sí, ja ho havia comentat. Molt bé, gràcies. Al Partit dels Socialistes. Bé, nosaltres també votarem a favor, al marge de que l'escrit està en català i diu guarderia, que en aquest cas seria escola bressol, votarem a favor, perquè el PSC va demandar a la passada Comissió de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona una proposició perquè l'Ajuntament presentés una anàlisi de demandes i necessitat d'escoles, entre elles escoles bressol.
Pel PSC, l'escola bressol és un servei bàsic, un pas imprescindible en l'educació dels infants, i per això reclamem que cal donar resposta a la demanda existent, que a dia d'avui està desatesa en prop del 40% a la nostra ciutat. Un 40% de les sol·licituds de les places d'escoles bressol públiques de Barcelona no es poden cobrir. Recordar que des del 2007 a 2011 a Barcelona, amb l'ampliació del pla d'escoles bressol, es va doblar les places d'escoles bressol arribant a 7.402, però el dèficit encara és existent i palpable. Volem un estudi de necessitats i un nou pla d'escoles bressol, però és evident que al districte i als nostres barris aquest servei és deficitari i cal aprofitar les possibilitats el més aviat possible. El carrer Aurora 24 és una d'aquestes possibilitats i per això donem suport a la proposició del PP. Però també volem preguntar quin és el projecte del govern de l'escola Andrea Doria, que també era una escola bressol. Molt bé, gràcies. Té la paraula Convergència i Unió. Nosaltres votarem a favor. Estem molt d'acord amb la necessitat de les escoles bressol. De fet, en el mandat passat se'n van construir 8 a tota la ciutat. A més, amb l'educació, la regidora va impulsar un pla d'educació, com tots recordeu, que va tenir el suport de la majoria dels grups municipals, curiosament, excepte el PP, que és qui avui ens porta aquesta proposició. I l'única cosa que havíem proposat és que en aquell espai doncs, hi ha unes pistes que tenen un ús social important, i el que demanàvem, que tot i que no se'ns ha acceptat, doncs votarem igualment a favor, és que el projecte contemplés que les pistes continueixin d'alguna manera perquè la gent hi pogués seguir. Merci. Molt bé, gràcies. Per part de Barcelona en Comú, té la paraula la consellera Martínez. Sí. Molt bé, gràcies. El primer que volem fer és agrair la proposta que porta avui la senyora Jiménez, que ha presentat aquest ple. I ara que ja sabem també la posició de tots els grups, també voldríem, ens n'alegra que tots aquests grups es posicionin a favor, ja que entenem que com a resposta reconeixen de la mateixa manera que nosaltres que les escoles bressol és una necessitat que tenim al districte, la creació de noves escoles bressols que han de garantir una educació de qualitat per a la primera infància i alhora un espai de cura que permeti la conciliació de la vida familiar i laboral als familiars dels infants. Creiem que potenciar l'escola, l'educació 0-3 per tots els infants és una eina clau per lluitar contra la desigualtat educativa i proveir de les mateixes oportunitats de desenvolupament socioeducatiu a tots els infants independentment del seu origen social. Malauradament, el nostre vot és una abstenció i es deu a que no ens podem comprometre ara per ara a dur a terme un projecte que no està pressupostat. Com totes sabem, el PAT i el PAM s'elaboraran en els propers mesos, ho decidirem entre totes i fins que el procés no finalitzi no es podrà definir el pla d'inversions municipal. La construcció de l'escola Bressol al carrer Aurora s'emplaça, com ha dit el conseller Puigbí, si no me'n equivoco, en un solar que actualment està qualificat com a equipament d'ús esportiu. I recordo de les actes de premsa anteriors que aquest doble ús va generar controvèrsia entre les posicions de la resta de grups. De fet, molts d'ells es van votar en contra de l'informe de projecte. El PRAC es va presentar el 2010, contemplava un ús combinat, com deia, de l'espai de la zona esportiva que s'integraria dins dels usos de l'escola. Aquest projecte entenem que va quedar paralitzat el mandat anterior degut a la retallada de les inversions per a equipaments educatius municipals que va dur a terme el govern de CiU. Creiem que ara per ara el projecte s'hauria de revisar i redefinir per ajustar-ho a les necessitats actuals del barri i garantir que es cobreixen les necessitats de tots els futurs usuaris d'ambdós equipaments. Per aquestes raons, emplacem a la resta de grups a plantejar aquesta proposta al debat sobre el proper pla d'inversions municipal que es portarà a terme en els propers mesos. Per la nostra banda, valorem que la construcció d'una escola bressol al Raval, a tota Ciutat Vella, però també al Raval, és una prioritat i treballarem durant tot el mandat perquè així sigui i es pugui portar a terme. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora, consellera Jiménez, té la paraula. Hola, sí, va, perfecto. A todos los que ha comentado el tema de si guardería o escuela bressol,
Bueno, es que no he sido yo, o sea, mi propuesta está en perfecto idioma homogéneo. Si la hago en catalán es todo en catalán, si la hago en castellano es todo castellano. Eso se ha equivocado quien ha redactado el papelito este, no es culpa mía. Guardería en castellano, escola bressol en catalán, sin problema. A la CUP comentarle que el Estado no tiene competencia aquí en educación, que de todas maneras sería la Generalitat. Yo creo que cada uno con sus recortes y con sus responsabilidades, ¿no? Al señor Bordas, Esquerra Republicana, pues decirle que, hombre, que ya está bien, ¿no? Que ya no cuela esto de que todo es culpa de Madrid. O sea, aquí hay un consorcio fantástico que tiene que ayudar a hacer las escuelas y a cumplir sus compromisos, que este es uno histórico. A Convergencia comentarle que el tema de las pistas, ustedes nos habían propuesto el tema de que las pistas se buscase otro sitio para ubicarlas. Nos parece muy bien que continúe. Lo que pasa es que lo que no queríamos era poner palos en las ruedas a este proyecto de la guardería. No queríamos juntarlo para que además se tuviese que buscar otro sitio y tal y cual. Guardería por un lado, pistas por otro. Me parece bien que lo pidan. Nosotros apoyaremos a hacer una buena función social. A Barcelona en Comú, casi que, por lo que tenía entendido, casi que les tengo que agradecer la abstención, vamos. Porque no tenía yo muy claro que esto fuese a votarse en contra o no. Nosotros lo que les pedimos aquí es un tema de prioridades pues muy importantes. El Raval es un barrio pues fantástico y maravilloso, pero que tiene sus complicaciones. Nosotros consideramos que si muchas familias vienen a vivir al Raval, pues el Raval será un barrio pues más acogedor, con más futuro, con más estabilidad, y será mucho mejor. Para ello, ¿qué hace falta? Cuidar a las familias. ¿Cómo cuidas a las familias? O sea, búscales pisos que quepan, eso para empezar, y no pisos unihabitacionales, que no cabe ahí una familia. Y luego dales equipamientos pues como guarderías. Quítales otros que molesten, como las narcosalas, y pues conseguiremos un barrio pues mucho mejor, digo yo. Me parece curioso que manifiesten ustedes la voluntad de construirla, pero no se mojen hoy. O sea, me parece rarísimo, porque ustedes, que yo sepa, se hacen llamar la nueva política. Y si se hacen llevar la nueva política, tampoco entiendo por qué utiliza la vieja política para esquivar inversiones necesarias en el distrito. No sé si el tema es quitarse de encima el tema que vaya pasando los 4 años y trasladarse al próximo gobierno, o hacerla, aprobarla justo en el momento en que la cosa se acabe, cuando tenga que poner la primera piedra para las siguientes elecciones. Esto no lo sé, pero ambas las dos son vieja política, que lo sepa. El proyecto que había es muy parecido al proyecto que tendría que hacerse. Lo único que el proyecto que había situaba encima de la guardería una pista de baloncesto, que nos parecía muy duro que encima de una guardería, una escola bressol, donde hay niños pequeñitos, pues se jugase a baloncesto allí. Consideramos que esto no tenía que ser. Pedimos solo la guardería quitando la pista, con lo cual así incluso a lo mejor abaratamos el presupuesto y todo. Muchas gracias a todos los grupos por su voto a favor. Molt bé, gràcies. A la resta de grups volen intervenir? Ciutadans? La CUP? Sí. Endavant. Por supuesto que entendemos que los recortes vienen que no son desde el Estado, pero son aceptados por el PP y avalados por el gobierno anterior, por supuesto. Si no, no hubieran estado los recortes que fueron en el gobierno anterior. Molt bé, gràcies. Esquerra Republicana, vol intervenir? Sí. Aviam. Té gaire temps, eh? Que, bueno, faré curt, confiança. Primera, jo no li he dit que la retallada sigui, que la construcció sigui culpa de Madrid. Li he dit que la llei, per als nous funcionaris, és una llei estatal. I la segona, jo és que estic emocionat amb la seva proposició, perquè estic per oferir-li que entri a Esquerra. Perquè primer em diu aposta per les escoles bressol públiques i ara em diu que el Raval és meravellós, per tant entenc que vostè està en contra de la campanya que va fer el PP afirmant que el Raval podia arribar a ser un gueto. Gràcies. Molt bé, gràcies. El Partit Socialista vol afegir alguna cosa? No? Convergència? Conseller Puigbí? Bé, primer, dir que si aquesta escola no es va fer en el mandat passat, no és atesa cap retallada i tal, perquè en aquesta qüestió no hi va haver retallades a l'Ajuntament. Només dir-li que, com li ha explicat el conseller Bordas, per un tema d'una llei espanyola no es podia contractar més gent, i el que es va fer és prioritzar altres escoles bressol a la resta de la ciutat. Li he explicat que se'n van construir 8. El que no tenia sentit era en aquell moment construir una escola, igual que ens va passar amb Andrea Dori, que després no poguéssim fer-la funcionar i la dediquéssim a un espai infantil. Respecte a les pistes, jo crec que no em vaig explicar, jo no pretenia desplaçar les pistes enlloc, precisament que les pistes s'incloguessin al projecte. I jo, evidentment, ningú de nosaltres vol nens o nois jugant a futbol ni a bàsquet durant l'escola bressol, però diguem, l'escola bressol té un horari i l'ús de les pistes es pot compatibilitzar.
Molt bé, gràcies. Per part de Barcelona en Comú, té 30 segons. Bueno, només de nou reiterar la gran defensa dels serveis públics que està fent aquí avui tots els grups polítics. Nosaltres ho celebrem i ho compartim, però només comentar que nova política també és ser transparent i ho és per fer, sabent definir amb quins projectes et pots comprometre. Ara mateix aquest projecte no té un pressupost destinat, per tant, seria molt irresponsable per la nostra part confirmar-ho, tenint en compte més tots els dubtes que heu expressat respecte a la combinació d'usos. Nosaltres reiterem que creiem que s'ha de revisar el projecte, però reiterem que ho volem fer. Molt bé, gràcies. Consellera Jiménez, pot tancar? Sí, per favor. Ya directamente a Barcelona en Comú, comentarles que esto de crear presupuesto, los presupuestos se han de hacer. Y si, por ejemplo, Barcelona en Comú dejase de frenar inversiones que puedan llegar a nuestra ciudad y dejarnos una buena parte importante de dinero para, por ejemplo, construir esta escuela o, por ejemplo, hacer políticas sociales que no llueven del cielo, sino que se pueden hacer gracias a que hay gente que paga impuestos y contribuye con su trabajo, pues a lo mejor sí que podrían hacerla. Es solo una idea para que la piensen ustedes. Molt bé, gràcies. Doncs aquest punt, aquesta proposició per part del Partit Popular s'aprova amb 10 vots a favor i 7 abstencions. Passem al punt 3, una proposta presentada pel grup d'Esquerra Republicana, on li dono la paraula al conseller Marc Borràs. Gràcies, senyora presidenta. Pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya ens és especialment gratificant iniciar les proposicions al Consell Plenari donant veu a una proposta d'una associació de veïns. I encara ens satisfà més el fet que aquesta sigui per facilitar-li la vida a les persones que formen part dels col·lectius més vulnerables de la societat, com és la gent gran i les persones amb diversitat funcional, especialment aquelles que, a més, necessiten de tractament mèdic. És per això que entendreu que ens mostrem prou satisfets, perquè, i pressuposo que aquest punt serà compartit per tots els presents, si estem en política és per transformar la realitat i acomplir les demandes i necessitats de la ciutadania. Abans que res, voldríem agrair a l'Associació de Veïns de la Barceloneta la disposició que sempre ha tingut i que manté per parlar amb els diferents sectors polítics, així com la feina que, amb rigor, dia rere dia, fa pel barri. I fer palès que aquesta proposició que presentem tot seguit és justament el fruit d'aquesta actitud de tenir les portes obertes. En conseqüència, celebrem especialment veure complerts un dels nostres principis rectors, com és la cooperació i el treball colze a colze entre l'associacionisme veïnal i la política institucional. També volem fer una menció especial al grup municipal de la CUP per la transacció que ha fet de la proposició que presentem incorporant-ne la gratuïtat del servei també en el supòsit de la diversitat funcional. Per acabar, caldria puntualitzar que això que proposem és la realització d'una prova pilot, que un cop constatada la seva efectivitat, caldrà ampliar en llurs àmbits geogràfics, supòsits i freqüències. Conseqüentment, manifestem que, atesa la importància de l'accés a la sanitat pública per part de la ciutadania i ateses les obres a l'Hospital del Mar i com aquestes afecten els diferents serveis de l'esmentat hospital, fins que acabin les obres que es realitzaran a l'Hospital de l'Esperança, d'acord amb el que estableixen els articles 54.1, 60.2, 64.3 i 101 del Reglament Orgànic Municipal de l'Ajuntament de Barcelona, així com de l'acord de la Junta de Portaveus del Districte de Ciutat Vella de l'1 d'octubre del 2015, formulem la següent proposició. Que el Consell Plenari de l'Ajuntament del Districte de Ciutat Vella acordi instar a l'Ajuntament de Barcelona a posar en marxa un servei d'autocar gratuït entre l'Hospital del Mar i l'Hospital de l'Esperança per tal que les persones de la tercera edat o amb diversitat funcional puguin arribar a l'Hospital de l'Esperança per accedir als serveis necessaris. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Té la paraula el grup de Ciutadans. Bueno, primer dic que estem a favor d'aquesta prova pilot que comunica l'Hospital del Mar amb l'Hospital de l'Esperança. Crec que és una bona iniciativa i sobretot que Esquerra Republicana hagi apoyat, que hagi recolzat, més ben dit, amb una associació de veïns
que la veritat que tenen un problema de comunicació. I creiem que és important a recolzar aquesta iniciativa, perquè tots creiem que la sanitat és un dret. És un dret que s'ha de tenir i hem de disfrutar. Potser la paraula no és disfrutar, però sí que hem d'utilitzar. Estem encantats que la gent faci propostes perquè els grups municipals puguem defensar aquesta proposta. Sense les associacions, sense els veïns, nosaltres no estaríem aquí debatint aquesta proposta. Des de Ciutadans, tornem a repetir, creiem que la sanitat és un dret que tothom ha de tenir accés, i més en aquest cas que s'estan endarrerint les obres de l'Hospital del Mar i que molts d'aquests serveis es fan a l'Hospital de l'Esperança. Me n'alegra dir que puguem que recolzem aquesta proposta, també tenint en compte tant a l'associació i que la proposta sigui per part de l'Ajuntament, de l'associació, que és la d'això, i donar les gràcies, no, veure que la Fundació La Caixa subvencioni o doni els diners per fer aquesta prova pilot. Només dir que creiem que aquest servei no s'hauria de treure, sinó tot lo de treure quan s'hagin acabat les obres, sinó que continuï i que sigui gratuït per totes les persones que en aquest moment gratuït, perquè totes les persones puguin tenir accés en aquests espais que es fan, bueno, aquestes proves i aquesta rehabilitació que es fa a l'Hospital de l'Esperança, i sobretot que es mantingui gratuït, que això és el que és important per nosaltres. Molt bé, gràcies. Té la paraula el Partit Popular. Sí, moltes gràcies. Desde el Partido Popular somos muy conscientes de las necesidades de nuestros mayores, sobre todo en la Barceloneta, en cuestión de movilidad, más que nada es que están muy mal conectados, eso es cierto. De hecho, el Partido Popular conseguimos en el anterior mandato que se nos aprobase en este pleno una proposición para que precisamente el autobús de barrio ampliase el recorrido por toda Barceloneta, facilitando la movilidad, sobre todo pensando en las personas mayores y las personas con movilidad reducida. Conseguimos que se nos aprobase, pero no que el gobierno anterior cumpliese con lo acordado en este pleno. Votamos a favor de la iniciativa, por supuesto, con el deseo de que se apruebe y que se ponga en marcha cuanto antes, además, porque es una cosa que obviamente apremia. Y por este motivo, en caso de que el Gobierno votase a favor, lo que entenderíamos como un compromiso de ejecución por su parte, nos gustaría que nos indicasen en qué plazo de tiempo prevén que pueda estar en funcionamiento, si esto iría por Transportes Metropolitanos de Barcelona, Ayuntamiento de Barcelona, o iría por Sanidad, que sería la Generalitat, si se trataría de un autobús adaptado, como imagino que lo será, ya que son personas con personas mayores y con personas que tienen que hacer recuperaciones o con problemas de movilidad, y cuántos vehículos cubrirían esta línea y el horario que tendría. Gracias. Molt bé, gràcies. Té la paraula la CUP. Gràcies. Consellera Mansilla. Bueno, nosotros creemos que esto tendría que haber existido, este servicio, desde el primer momento en que se empezaron las obras, y también recomendamos que hacer mucha atención de ahora en más a que si hacen obras en este sentido, estar alertas para que los servicios a las personas que necesiten la sanidad pues estén disponibles. Y también queremos recomendar que esto sea llevado a cabo desde el ayuntamiento, i no des de la Caixa. I a favor. El vot és a favor? Sí. Molt bé, gràcies. Té la paraula el Partit Socialista. Conseller Pío. Gràcies, senyora presidenta. Avançar el nostre vot serà favorable. Tot el que siguin serveis a les persones estem d'acord. Si bé amb la CUP sí que assenyalem que ens hagués agradat que hagués sigut una iniciativa de l'Ajuntament, vam reivindicar les obres de l'Hospital del Mar, esperem que aquesta sigui una primera passa, també que no es tanquin més plantes de l'Hospital de l'Esperança, i amb això esperem que no sigui un pla pilot, sinó que es quedi per la ciutat i es pugui ampliar la resta. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Per part de Convergència i Unió, conseller Puig. Sí, el nostre vot serà favorable. D'entrada, bueno, vam parlar amb l'associació, ens van explicar el projecte, ens van resoldre alguns dubtes que teníem,
D'entrada, bueno, pensem que un projecte que, es, diguem-ne, que avui arriba aquí perquè es va entregar doncs, al govern i no han tingut resposta i per tant recorren els grups municipals també una mica buscant aquesta resposta, creiem que aquesta part és greu. Si a més hi ha una entitat disposada a ajudar, independentment de si és la Caixa o alguna altra, doncs, a fer aquesta prova pilot, que això vol dir que el servei aquest, doncs, si es demostrés, per exemple, que no ha de ser doncs, per sempre, perquè té un ús reduït, però almenys jo crec que fer aquesta prova pilot és interessant per veure el nivell d'usuaris que té. Molt bé, gràcies. Per part de Barcelona en Comú, el conseller Rabassa. Sí, celebrem que el grup municipal d'Esquerra Republicana hagi recollit la proposta de l'Associació de Veïns de la Barceloneta i la transacció de la CUP, i agraïm especialment a l'Associació de Veïns de la Barceloneta doncs, l'esforç que ha fet, que ens consta, per aportar aquest projecte en benefici del bé comú. Moltes gràcies. En aquest sentit, dir-vos que des del Comissionat de Salut de l'Ajuntament de Barcelona es valora molt positivament la iniciativa i es vol dur a terme. Per tant, el nostre vot també serà favorable. Com que, a més dels veïns de la Barceloneta, hi ha veïns i veïnes de Sant Martí que també estan afectats per aquesta situació, doncs el que volem fer és tractar d'incorporar-los també en aquest projecte i que aquest autobús pugui donar cobertura a les dues, als dos barris. Així mateix, caldrà analitzar, explorar i valorar la possibilitat d'un finançament públic i fins i tot veure si aquesta gratuïtat que comentaven es pot ampliar amb més servei, amb més usuaris, més enllà de la tercera edat i amb persones amb diversitat funcional. A totes les preguntes que ens ha fet la consellera del PP, evidentment, doncs li respondrem tan bon punt el projecte sigui complert i sigui un projecte viable i que puguem presentar. Molt bé, moltes gràcies. Per part del grup d'Esquerra Republicana. No hi ha paraula. No, ho tinc tot aquí, m'he estat una estona agrupant. Nosaltres havíem enviat a la secretària, aquesta tarda li havíem enviat que hi havia una associació de veïns, que és precisament l'Associació de Veïns de la Barceloneta, que havia demanat parlar. Sí. Sí, sí. Sí, igualment, bueno, qualsevol, ara ho miraran, però en qualsevol cas encara no hem acabat el punt nosaltres. No, és quan es tanca, bueno, però tanqueu vosaltres, si voleu. Bueno, ara teniu la segona intervenció, tots els grups. O sigui, sempre s'havia fet que primer parlaven tots els grups, després parlava... No, quan s'acaba el punt, parla el públic. Sempre s'havia fet diferent, però bueno. Però vol parlar o no? Sí, home. Ah, val. Doncs vinga. Estava esperant a veure com es resolia la cosa. Doncs, tan sols donar les gràcies a tots els grups parlamentaris que han votat a favor i tan sols dir que esperem que la incorporació del districte de Sant Martí no faci retrasar l'aplicació de la proposta. O sigui que seria important certa celeritat. Ja està. Moltes gràcies a tots. Molt bé. Gràcies. La resta de grups, Ciutadans, vol intervenir? Partit Popular? La CUP? PSC? Convergència i Unió? Barcelona en Comú? Molt bé. Doncs quedaria aprovada per unanimitat amb 17 vots a favor, cap en contra i cap abstenció. Tenim constància del mail, per tant... Sí. Doncs donaríem la paraula ara sí a l'Associació de Veïns de la Barceloneta. Em sembla que és el fons de tot de la sala. Recordar que tenen un minut. Presidenta de l'associació, un minut. Sí, un minut. Seré ràpida. Primer, moltes gràcies a tothom per aprovar aquesta proposta que va sortir de l'associació de veïns. Volia dir, puntuar dues coses que no sé si han quedat molt clares. Nosaltres, com vam anar a parlar amb la Fundació Caixa, va ser senzillament perquè moltes vegades amb propostes de governs anteriors sempre ens deien que l'Ajuntament no tenia diners. Llavors, com perquè per dir de que sí que hi havia uns diners a darrere, si l'Ajuntament no volia o no podia, en aquest cas,
fer front amb aquesta prova pilot, doncs teníem la Fundació Caixa Radera, que sí que estava disposada. Però estem encantadíssims que l'Ajuntament, si vol agafar ell el mando i posar ell la prova pilot, evidentment, encantats. Sí que volíem donar quatre dades que ens vam trobar i per això vam fer la proposta, és que entre el districte de Ciutat Vella i el districte de Sant Martí hi ha 600 persones diàries que es desplacen fins a l'Hospital de l'Esperança. Ja he acabat? Queden 9 segons. Un segon. Bueno, i que no només quan les obres se finalitzaran, quan acabi tot l'hospital, que llavors és quan l'Hospital de l'Esperança ja desapareix. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs ara sí, passem al quart punt de la part d'impuls i control, que en aquest cas és una proposició a càrrec del grup socialista. Consellera, gràcies, té la paraula. Gràcies, presidenta. Bé, la proposició al Consell Plenari de Ciutat Vella del Grup Municipal Socialista per instar el govern del districte de Ciutat Vella a que impulsi la redacció i tramitació del pla urbanístic que ha de regular la volumetria de la parcel·la del passatge Sant Benet amb el carrer Recontal, per tal que es pugui executar la promoció d'habitatge públic prevista en la mateixa. La proposta que fem nosaltres, el Partit Socialista, que fa amb aquell Consell Plenari, cerca el compromís del govern del districte per impulsar la redacció i tramitació del pla urbanístic que ha de fer possible la promoció d'habitatge públic prevista en la parcel·la del passatge Sant Benet amb el carrer Recontal. Com vostès saben, la previsió de construcció d'habitatge públic en aquesta parcel·la es deriva d'una modificació del PERI aprovada definitivament l'octubre del 2007. Posteriorment es va dur a terme la reparcel·lació i altres tràmits urbanístics derivats, que ens ha portat fins al 2015. Ara, però, caldria tirar endavant el pla urbanístic que ha de regular la volumetria i les condicions d'edificació d'aquesta parcel·la, tràmit imprescindible per impulsar la seva construcció amb aquest mandat. Amb aquest pla urbanístic faríem un pas més per fer possible la construcció prop de 2.000 metres quadrats d'habitatge públic a Ciutat Vella. L'habitatge és un element fonamental en el debat actual sobre les polítiques públiques. Tots coincidim en que l'accés a l'habitatge s'ha de convertir en un dels principals factors de desigualtat. Ells i les socialistes en el nostre programa apostem per posar al centre de la política d'habitatge el lloguer públic i privat a través d'ajuts i rehabilitació i també de la construcció d'habitatge públic de lloguer. Aquesta, la construcció, és una eina important, especialment en districtes com a Ciutat Vella, i cal posar-hi fil a l'agulla a les possibilitats existents perquè es faci una realitat. El govern municipal ha anunciat la construcció de 4.000 habitatges públics concertats de lloguer en aquest mandat. Entre ells s'ha d'estar el de Recontal, Sant Benet, amb de ser un especialment. Gràcies. Molt bé, gràcies, consellera. Té la paraula el grup de Ciutadans. Una miqueta quisquillosa, no? No sé si és vivienda pública o vivienda social. Aquí és, entenc que jo ja sóc molt específica amb les paraules. Entenem que sigui quina sigui, és necessari. A més, l'altre dia en el ple i la Comissió de Drets Socials en l'Ajuntament de Barcelona es va fer molt d'esforç per presentar unes mesures que creiem que són bones, encara que es podrien millorar i que necessitem millores. Considerem que aquest habitatge públic o social, en aquest sentit, ens és una miqueta indiferent, perquè considerem que l'habitatge és un dret al que tots hem de tenir accés, i no podem oblidar que els barris més afectats són Ciutat Vella, Nou Barris i Sants Montjuïc. Llavors, seria una bona proposta de que el govern l'acceptés per tal de dur a terme l'habitatge social o públic. En aquesta proposta jo crec que tots estarem a favor, bueno, tinc aquesta sensació, però m'agradaria que ens comprometéssim tots els que estem aquí a que l'habitatge públic i social sigui una de les nostres propostes que duem a terme tota la legislatura, perquè considerem que en les condicions en les que estem en aquest moment són necessàries i molt importants.
res més per la meva part. Molt bé, gràcies. Té la paraula el Partit Popular. Muchas gracias, señora presidenta. Nosotros votamos a favor. Recordemos, de todas formas, que la construcción de esta vivienda pública forma parte de un proyecto que incluye tres proyectos. La construcción de un hotel, la urbanización de una calle por parte del hotel y la construcción de las viviendas públicas en un suelo cedido por dicho hotel. Recordemos también que todos los grupos políticos, incluida Iniciativa, votaron a favor, o al menos nadie votó en contra. No vota, pues Esquerra votó en contra, pues todos excepto Esquerra Republicana, nadie se opuso, Iniciativa tampoco. En cambio, ahora los que aceptaron este proyecto quieren echarlo para atrás, expropiando una licencia de construcción que ellos mismos dieron y que dicho proceso de expropiación puede costarnos a todos los barceloneses 23 millones de euros, el equivalente a 16 guarderías. Gracias. Molt bé, gràcies. Per part de la CUP, si us plau. Bueno, haciendo referencia a lo que decía la compañera de Ciudadanos, con este compromiso hacia la vivienda, no solamente que estamos a favor y aprobamos esto, sino que también pedimos que por toda la crisis de vivienda, de las viviendas que se están viviendo, que se tenga muy en cuenta a la hora de los desalojos de las personas que no tienen casa, de las familias, que se paren los desalojos hasta que existan unas viviendas sociales dignas para todas las personas. Molt bé, gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, el conseller Borràs. Gràcies, senyora presidenta. Volem anunciar que el nostre vot a la proposició és favorable i l'és per l'especial preocupació que des del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya venim demostrant per l'afectació de tot aquest solar. Tant és així que el passat 9 de setembre, Alfred Bosch, president del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Barcelona, acompanyat pels 19 consellers republicans als districtes de la ciutat, va presentar 100 mesures per millorar la vida dels veïns i veïnes dels diferents barris. I d'entre les principals propostes presentades, Alfred Bosch va destacar la compra de l'hotel Rec Comtal. Per tant, és fàcil de comprendre que per a nosaltres és cabdal garantir l'habitatge públic al barri i afegiríem per a la gent del barri. I perquè això succeeixi, és del tot necessari que es doti una reserva destinada als veïns de la zona. A més, apostem per obrir un procés participatiu amb la ciutadania per tal de decidir quin equipament veïnal volem establir en el solar afectat, ja sigui la tan necessària residència per a la gent gran com aquell que entre tots considerem. I apuntar dues coses. Sí, vam votar en contra. I segon, els 23 milions d'euros de l'expropiació és un preu que està calculat pels lobbies. Per tant, si jo me lo guiso, jo me lo como. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula al Partit de Convergència i Unió, a la consellera Llibró. Sí, gràcies, presidenta. El nostre posicionament en aquesta proposta serà a favor. Efectivament, com deia la consellera, la modificació definitiva del PERI de l'any 2007, permeti'm aquí un petit incís que és important. Recordem que l'any 2007 aquí governava el Partit Socialista i governava Iniciativa per Catalunya, que ara integrada en el govern actual de l'Ajuntament. Doncs, com deia, aquesta modificació del PERI concretava el destí d'aquests sòls, l'un amb destinació hotelera de propietat privada i l'altre com a edifici per habitatge de protecció oficial amb titularitat municipal. Però, sorpresa, tan sols es va redactar el pla urbanístic del sòl amb destinació hotelera, no el que havia d'anar destinat a habitatge de protecció oficial, que justament era el que justificava l'interès públic d'aquest planejament. En algun moment, tant el Partit Socialista com el grup de govern ens hauran d'explicar per què es va procedir d'aquesta manera i no es va definir el planejament dels dos solars en el mateix moment, que és com s'ha procedit sempre. Dit això, demanar al govern que tiri endavant la redacció del pla urbanístic comptant en la seva redacció amb els veïns de l'entorn per les afectacions que tenen a les finques del voltant. En el mandat anterior, el govern de Convergència i Unió ens vam reunir amb els veïns de les finques afectades i així ens vam comprometre que quan es definís aquest planejament urbanístic es faria amb ells, justament perquè les finques hi estan completament a tocar, que és el problema que ara s'han trobat també amb el planejament de l'hotel. Gràcies. Molt bé. Gràcies. Ara té la paraula, per part de Barcelona en Comú, la regidora.
Molt ràpidament, només un incís. Jo entenc que és difícil d'entendre que hem estat la ciutadania que hem vingut de fora de l'institució a l'Ajuntament, però Iniciativa forma part del nostre govern, estem molt orgullosos, però molts de nosaltres no hem estat mai. Llavors, aquesta identificació, sé que és complicat entendre que hi ha una forma nova de fer política, però els recomano que ho vagin acceptant. Dit això, nosaltres votarem a favor, pensem que l'habitatge és una prioritat, no només per les 60 famílies que tenim pendents d'adjudicació d'habitatge a la taula d'emergència, sinó també perquè per poder construir un districte que siga de tots i on la vida veïnal, la gent vulga projectar la seva vida al districte, cal que tothom tinga accés a l'habitatge. Sí que volíem fer un esment que aquest habitatge públic hauria de estar en un solar que no és pas poc polèmic, de fet és el solar de l'hotel també de Núñez i Navarro. Aquest any l'Associació Veïns del Casc Antic ha presentat una queixa a la Síndica de Greuges de Barcelona acompanyada d'un informe jurídic sobre la vulneració de la legalitat de la modificació del PERI que permet la construcció de l'hotel. En aquest escrit se'n sol·licita a l'Ajuntament que acordem la revisió d'ofici de la modificació del PERI i la suspensió cautelar de les obres de l'hotel, que el qual ja compta amb llicència d'obres, activitat i està en fase de construcció. En aquest moment estem revisant l'expedient. Esperem, un cop acabi la revisió, decidir amb els veïns i les veïnes quina és la sortida que ha de tenir aquest hotel. Ho dic pel que comentava també la consellera del PP, no, nosaltres no hem dit ni que compren l'hotel ni no, sinó que estem revisant aquest expedient. Votarem a favor d'aquesta proposta, estem evidentment molt a favor de la construcció d'aquest habitatge públic. També lamentem que quan vostès estaven al govern els donessin molta pressa en concedir una llicència, que la síndica ens ha demanat que revisem també aquesta modificació, i no es donessin tanta pressa per accelerar la construcció de l'habitatge social. Dit això, també el que sí que demanaríem des del govern és que tinguem present introduir el que es diu noves formes de tinença, és a dir, que pensem en habitatge públic no només de compra o de lloguer, sinó també en d'altres fórmules, com pot ser la cessió d'ús, que ens permetin també ampliar les vies d'accés a l'habitatge públic al districte. Molt bé, gràcies. Molt bé. Partit Socialista? Sí. En principi, donar les gràcies a tots els grups pel vot favorable. I sobre el tema de l'hotel, només dir que el grup municipal socialista ja es va posicionar a principis d'any, del 2015, en la Comissió Extraordinària d'Hàbitat Urbà. I que, bueno, només per tancar, que tothom té dret a un habitatge digne. Gràcies. Molt bé, gràcies. Algun grup vol afegir alguna cosa? Ciutadans, Partit Popular? Sí, jo. Endavant. Sí, comentar a la regidora que me ha hecho mucha gracia el comentario este de que hay gente que le da rabia que la ciudadanía haya llegado a puestos de poder o puestos de gobierno o que esté aquí. Yo le quiero decir que los demás no lo sé, pero yo no soy marciana, yo también soy una ciudadana de Barcelona, lo digo porque a veces parece que... Y luego comentarle a Esquerra Republicana que, bueno, yo me lo guiso y me lo como, pues el señor Vox se lo guisa y se lo comerá. Y espero que tenga dinero para pagar la cuenta, porque le van a venir 23 millones por parte de la licencia de expropiación, más lo que le quieran pedir por la compra del hotel. Gracias. Molt bé, gràcies. Per part de la CUP, vol afegir alguna cosa? Per part d'Esquerra Republicana? Sí. Conseller? Bueno, celebrar que l'Associació de Veïns del Casc Antic estigui ficada en el tema. I indicar que no tan sols ho està l'Associació de Veïns del Casc Antic, sinó també la plataforma d'afectats de l'hotel del Rec Comtal. I nosaltres des d'aquí demanaríem al govern que, sisplau, tinguin la bondat d'atendre'ls i concertar una cita amb ells. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del Partit Socialista? Ai, no, perdó, per part de Convergència, volen afegir alguna cosa? Sí, només una cosa en referència a la intervenció de la regidora. Els agradi o no els agradi, vostès es van presentar en una coalició amb Iniciativa per Catalunya. Iniciativa per Catalunya a mi em sembla que té una experiència de més de 26 anys de govern en aquesta ciutat. Per tant, renegar d'aquells que formen part de la seva coalició i que, per tant, han format part de com s'ha anat treballant en aquesta ciutat, a mi em sembla una mica... Bueno, l'adjectiu em sembla que me l'estalvio. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del govern, regidora?
No sé si Convergència i Unió és el partit més adient per parlar de coalicions o no, però en tot cas, evidentment ens hem reunit amb els jovents del casc antic i ens reunirem amb la plataforma del Rec Comtal. Molt bé, gràcies. Partit Socialista vol tancar? No? Molt bé. Doncs s'aprovaria per unanimitat amb 17 vots a favor la proposició del Partit Socialista. Passem a la cinquena i última proposició, en aquest cas per part del grup de Convergència i Unió. Té la paraula el conseller. Sí, però on havia demanat paraula, havia demanat impuls i control preguntes al punt número 15 i per tant hi podrà intervenir en el punt número 15, que és on havia sol·licitat vostè la paraula, perquè també hi ha aquest tema. Per tant, passem doncs al cinquè punt. Té la paraula el conseller Puigvic. Bé, nosaltres portem avui aquesta proposta d'acord una mica perquè, bueno, ens ha arribat algun rumor o així de que no hi havia compromís, doncs, per part del govern de seguir amb aquesta obra, que ja, diguem, es va fer el projecte en el mandat passat i que ja estava prevista la seva licitació per aquest. Té la dotació econòmica gràcies a aquell acord amb AMSA que alguns van criminalitzar, però que al final, doncs, va portar 232 milions d'euros a l'Ajuntament per construir habitatge públic i per construir projectes importants, doncs, com és aquesta plaça o com és l'Hospital del Mar, i perquè creiem que a més és un projecte que, més enllà de que el vam acordar el mandat passat, doncs, amb tots els veïns, creiem que és transcendent pel barri del Raval. És un projecte que permet la connexió del Raval amb Sant Antoni, que elimina més aquella barrera visual i de connexió que tenen el Raval i la Ronda Sant Pau, i per tant creiem que amb aquest projecte, doncs, faria la plaça un espai, doncs, de més qualitat i més amable. Finalment, bueno, llegeixo la proposta, demana també que es faci un pla d'ajut al comerç durant les obres, que això ho veníem fent, doncs, el mandat passat, sempre que hi havia una obra de llarga durada, doncs, un pla de dinamització comercial perquè els comerços veiessin el mínim afectat. Aquesta esmena ens venia, doncs, per part d'Esquerra, i demanar, doncs, posicionament favorable, si pot. Molt bé, gràcies. Per part de Ciutadans, tenen la paraula, sisplau. Bueno, nosaltres dic que estem a favor. Nosaltres creiem que considerem que si aquesta construcció estava aprovada per la passada legislatura i que també estava dotada d'un pressupost, s'ha de complir el que s'havia pactat. No podem tornar enrere, i més quan ha sigut un procés participatiu. Jo crec que l'únic que podem fer en aquesta legislatura, bueno, l'únic no, podem fer moltes coses, però en aquest concepte, és hauríem d'anar controlant aquest tema a la comissió que tenim permanent sobre medi urbà, perquè considerem que qualsevol cosa o qualsevol cosa que passi en aquest projecte, que ho puguem debatre entre tots, amb les associacions, amb el govern i nosaltres i els veïns que estan allà. El que sí que demanaria és que es compleixi el projecte que han participat veïns, veïnes, associacions, i trobem que l'esmena que ha fet Esquerra Republicana, no em vull equivocar si l'heu fet vosaltres o no, que és la del pla... Sí, és bona, sí. Sí, és això, vosaltres. M'agrada veure que el petit comerç, gràcies per el que he vist en aquest ple, estem tots d'acord amb el comerç de proximitat i el petit comerç, i crec que és una cosa, és important donar un recolzament a aquest comerç. Molt bé, gràcies. Per part del Partit Popular, sisplau. Sí, nosotros votaremos a favor de esta propuesta. Solo queremos hacer tres grandes apuntes. Nos gustaría que se revisase bien los puntos negros de inseguridad que tiene esta plaza, que se resolviese dentro del proyecto el tema de problema de venta de drogas que hay, y que la pista de baloncesto que hay ahora, que cumple una función social de integración y cohesión muy, muy importante, nos parece muy buena, que una vez que se remodele la plaza, pedimos por favor que siga estando, que se haga con dimensiones adecuadas para que se puedan seguir los jóvenes del barrio jugando. Gracias. Molt bé, gràcies. Per part de la CUP, consellera. Gràcies.
Nosotras nos abstenemos por no conocer el proceso participativo de los vecinos y en general porque no estamos a favor de las plazas duras, ¿vale? Y esperamos que si se aprobase este proyecto no se convirtiese una vez más en una plataforma para la colocación de terrazas y la privatización de los espacios públicos. Molt bé, gràcies. Per part d'Esquerra Republicana, conseller. Sí, primer de tot volíem agrair al senyor Puigví i al grup de Convergència i Unió que hagi acceptat la nostra esmena. El nostre vot és, ja el diem ara, que és favorable, entenent que hi ha hagut un procés participatiu i que nosaltres consultant amb les entitats i els veïns de la zona estan a favor d'aquest projecte. Sí que sabem que hi ha alguns punts que falten per definir que caldria que hi agradaria saber que són com per exemple el tema d'enllumenat, el tema d'ubicació d'estàtua dissenyat pel veïnat i sobretot el que nosaltres encara trobem en falta en la definició del projecte, que és el famós pati entre cometes de l'institut, perquè allò no és un pati, allò és un pàrquing pels mestres i entenem que això no pot seguir així. I després si volíem fer esmena que hi hagi una especial cura a l'hora de fer l'obra amb el subsol de la plaça, doncs per tots és conegut que quan hi ha ruixats com els d'ahir, es produeixen autèntiques banyeres i autèntiques piscines en aquests carrers i per tant sí, estaria molt bé que això es tingués en compte a l'hora de fer les obres i per tant i finalment doncs això i celebrar que aquest procés participatiu segueixi endavant i esperem que sigui un de tants. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula el Partit Socialista. Gràcies, presidenta. Nosaltres també votarem afirmatiu. El projecte de la plaça va ser objecte d'un procés de debat amb la participació de veïns i veïnes. Sabem que és un espai que necessita actuació i pel que coneixem existeixen recursos per tirar endavant de sobres al projecte. Estem a favor que tiri endavant i si el govern actual no ho fa, doncs necessitarem que doni explicacions al plenari. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del govern, Barcelona en Comú, té la paraula. Hola. Conseller Ibarra. Sí, primer de tot volem tranquil·litzar els veïns perquè el govern està iniciant el procés de licitació i construcció de la plaça Folch i Torres. No s'ha aturat res. Perdó? Ah, ara? Vale, torno a començar. Sí, primer de tot volem tranquil·litzar els veïns perquè el govern està iniciant efectivament el procés de licitació i construcció de la plaça Folch i Torres. No s'ha aturat res. I abans d'actuar li manaríem a Convergència que no actuï per rumor sinó es pregunti perquè estem en aquest procés. Ara se ho explico amb més calma. Som molt conscients que les obres no s'han iniciat en els terminis que vostès van parlar en la passada legislatura, però això es deu principalment a que quan van arribar aquesta partida pressupostària que vostès diuen no estava complerta. Ara sí, ara ja disposem de tota la partida complerta i podem doncs començar per tirar endavant, o sigui, començar a tirar endavant les obres de la plaça. El projecte executiu està lliurat i pendent d'aprovació per l'Ajuntament. L'aprovació inicial està prevista per el 21 d'octubre, d'aquí a dues setmanes, i la dotació pressupostària d'aquestes obres exigeix fer exposició pública del projecte i resoldre les al·legacions en el cas que es produeixen. Els terminis per resoldre aquest procediment i aprovar definitivament el projecte ens porten cap al final d'any. Per una altra part, la licitació encara no s'ha fet, ja que manca que el Departament d'Ensenyament, el Consorci d'Educació i l'Institut Milà i Fontanals ens autoritzen a intervenir en la franja d'espai lliure davant de l'Institut de la que parlava el company d'Esquerra. Estem en vies d'aconseguir aquesta autorització, que és el pas previ imprescindible per poder iniciar la licitació de les obres de la plaça. Els dos processos, l'aprovació definitiva i la licitació, es faran en paral·lel, i la previsió per la licitació és que comenci en breu i trigui dos mesos. Doncs podem dir, creiem que podem iniciar les obres al començament de l'any que ve. Con respecte al procés participatiu que ens demanaven que compleixin en la seva proposició, celebrem realment que vostès demanin respecte als acords amb els veïns. Esperem que mantinguin aquesta postura en els futurs processos participatius. Efectivament, el projecte lliurat conté les propostes treballades en el marc del procés participatiu, el que no treu que mantinguem l'agenda del procés. De fet, el pròxim dimecres, dia 15, on es parlarà de tot allò que ha demanat el grup d'Esquerra, tenim una nova reunió de seguiment amb el grup de treball format
i per suposat seguirem amb aquestes reunions. Respecte a l'últim punt transaccionat per Esquerra de la seva proposició, informem que una vegada adjudicades les obres, l'empresa adjudicatària ha de presentar un projecte d'organització de les obres per tal de minimitzar els impactes. Aquest projecte es pacta amb els comerciants i es pacta amb els veïns. De totes maneres, treballarem per millorar la visibilització del comerç, com s'han fet en altres obres, durant el temps que durin aquestes. Per tot això, votem a favor. Gràcies. Molt bé, perfecte, gràcies. El grup de Convergència. Bé, d'entrada celebrar el vot a favor de tots els grups, excepte de la CUP, que em sap greu perquè almenys diguem-ne vaig intentar contactar amb vostè i precisament per aclarir, i entenc que pot no conèixer alguns projectes, més que rebre d'entrada, per exemple, no és una plaça dura, precisament també era una demanda dels veïns el no fer una plaça dura i el projecte, almenys fins al 13 de juny, tal qual estava dibuixat, no tenia una plaça dura. També incorporava la pista que demanava la senyora Elisabet Jiménez. Els problemes de seguretat jo crec que en part segurament es resoldran amb el disseny d'aquesta plaça i per tant doncs, també resoldríem això i dir-li al conseller Ibarra que jo no em regeixo per rumors, és a dir, és una inquietud que ens han transmès els veïns de la plaça, per tant no era un rumor, potser ara sí que ho tenen més clar, segur, potser a principis de mandat doncs, no ho tenien tan clar i quan amb ells doncs, es van parlar amb ells, doncs, bueno, devien generar certs dubtes o no ho van dir amb la seguretat que ara transmeten i que celebrem i que diguem-ne la voluntat de tots és que aquesta plaça es faci i que millori aquella zona. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part de Ciutadans, afegir alguna cosa? Per part del Partit Popular? Per part de la CUP? Per part d'Esquerra Republicana? Per part del Partit Socialista? Maria José, no? Per part del govern no té temps? Vol tancar? Bueno, un cop més, doncs això, agrair que s'aprovi aquesta proposició i que comencin les obres quan abans millor. Gràcies. Molt bé, doncs amb els vots favorables, 16 vots a favor i una abstenció, s'aprova aquesta proposta. Molt bé, ara continuem amb la part d'impuls i control. Hem acabat les proposicions, comencem els precs. Saben que els precs són 2 minuts per al proposant i 2 minuts per respondre. Comencem doncs amb el prec del Partit de Ciutadans. Endavant, consellera. Bueno, el nostre prec una miqueta ja l'hem resolt abans, no? En l'informe de la regidora on li hem dit que si us plau que hi hagi més comunicació tant per part de vostès com que ens ajudi tant a nosaltres com a les associacions i veïns, perquè moltes vegades queda aquesta comunicació una miqueta trencada, sobretot amb decisions que afecten el barri. Jo entenc que l'Ajuntament es prenen moltes més decisions que l'Ajuntament de districte, però nosaltres també hem de participar en aquestes decisions i prego que l'equip de govern encapçalat per la regidora tinguin en compte tots els grups municipals que formen part del districte, se'ls comuniqui les propostes i hi hagi diàleg entre l'equip i nosaltres i sobretot els veïns que són fonamentalment els que ens ajuden i ens comenten aquestes preocupacions que tenen en el barri, en el districte. Molt bé, gràcies. Per part del govern, té la paraula la regidora. Bueno, nosaltres acceptem aquest prec en la mesura en la que va en la línia que havíem dit abans i no ens volem allargar més. Molt bé, gràcies. El punt número 7 és un prec del Partit Popular. Consellera. Sí, gràcies, senyora presidenta. Dado que el barrio de la Barceloneta ha vuelto a vivir un verano de convulsión debido al incivismo que se continúa generando especialmente por las noches y que impide que sus vecinos puedan dormir y llevar una vida normal, y dado que eso significa que las medidas que este gobierno ha tomado para evitar esa terrible situación no han funcionado, pedimos que se presente en este pleno un informe completo con las incidencias ocurridas en la Barceloneta este verano, las manifestaciones vecinales y sus quejas, las reuniones que este gobierno ha mantenido con los vecinos, las actas de esas reuniones con los compromisos a los que este gobierno ha llegado con ellos, informes de Guardia Urbana y Mossos de Escuadra donde se indiquen sus actuaciones en la Barceloneta este verano, así como sus conclusiones respecto a esta problemática y que incluía también las conclusiones de este gobierno sobre los motivos de un nuevo fracaso y las medidas que se van a tomar para evitar que el año que viene se repita. Gracias.
Molt bé, gràcies. La resposta per part del govern al conseller Rabassa. Sí, acceptem aquest prec del grup municipal del Partit Popular per tal de garantir la màxima transparència davant d'aquest ple i dels veïns i de les veïnes. Amb tot, i per la formulació de la proposta, creiem que de nou es torna a enfocar la problemàtica amb la que conviuen els veïns i les veïnes de la Barceloneta des d'una òptica exclusivament de coercitiva o de seguretat. El que està passant a la Barceloneta és la conseqüència d'un model de turisme que no s'ha volgut controlar, ni tampoc no s'ha volgut buscar l'equilibri entre el benestar dels veïns i la necessària promoció econòmica. A diferència d'altres mandats, els veïns i les veïnes de la Barceloneta s'han manifestat en diverses ocasions aquest estiu i nosaltres els hem escoltat. A diferència d'altres mandats, nosaltres no els volem invisibilitzar o amagar, sinó que volem ser al seu costat i volem ser el seu altaveu. Nosaltres els volem acompanyar i volem treballar junts. No serà fàcil, no serà ràpid, segurament tindrem desencontres, però aquest és el nostre objectiu. Des del mes de juny d'enguany s'han mantingut 5 trobades amb els veïns i veïnes de la Barceloneta Diu Prou i ara mateix la periodicitat és quinzenal. S'ha obert un canal de comunicació entre els veïns i el districte perquè considerem que l'única manera d'afrontar el problema és juntament amb ells i estem treballant en alguna de les seves propostes, que ens les fem nostres i les intentem desenvolupar, com la identificació dels pisos turístics legals, la revisió de protocols, continuar amb el suport de l'Oficina de Denúncies de la Barceloneta i d'altres. En els mesos d'estiu s'han fet més de 3.600 inspeccions a la Barceloneta i s'han verificat 46 habitatges que es dediquen a l'activitat turística sense llicència. Per tant, acceptem el prec del Partit Popular per tant d'informar degudament de la situació al ple i als veïns i a les veïnes. Molt bé, gràcies. Consellera. Sí, le agradezco mucho que haya aceptado este ruego, sobre todo en pro a la transparencia que aludía, pero ¿dónde está el informe? L'informe, tan bon punt el tinguem, us el farem arribar perquè tampoc no hem tingut temps per tota la informació que ens esteu demanant, que realment és molta, tenir-la acuradament. Esperamos tenerlo cuanto antes, esperábamos tenerlo aquí, ahora, pero bueno, en realidad, al final, ¿qué es lo que ha pasado en la Barceloneta? Se ha vuelto a repetir un episodio de manifestaciones, de quejas vecinales y no se ha resuelto. Me parece muy bien que los políticos estemos al lado de los vecinos, pero los políticos estamos precisamente para solucionar esos problemas. Así que yo le rogaría el informe y bueno, ya hablaremos cuando lo presenten. Gracias. Gracias. Sí, lamentem no haver tingut l'informe. En tot cas, la veritat és que pretendre solucionar el que està passant a la Barceloneta, que és una qüestió de model estructural de ciutat, en 2 mesos és difícil. Treballarem junts i intentarem treballar per mitigar aquests problemes que estan vivint, sens dubte, els veïns de la Barceloneta. Molt bé, gràcies. Aquí, en el full d'intervencions, hi han hagut 7 peticions de paraula al respecte. Per tant, donaré ara la paraula a cada una de les persones que ha demanat intervenció del públic. Sisplau, demanaria la cura del minut. Per tant, primer dono la paraula al senyor Lucas Pereira. És a la sala. Què hi ha? Ha marxat ja. Res? Molt bé. El senyor Marc Serra. És a la sala? Molt bé. Té la paraula. Un minut, recordi, sisplau. Sí, intentaré anar ràpid. Jo soc portaveu de l'associació de la plataforma de prohabitatges turístics. Representem a gent petita, gent que en el seu moment va pensar que comprar un habitatge era una bona inversió i que fa anys es va decidir per llogar-ho a lloguers de turistes. Gent que no té ninguna denúncia, ninguna queixa dels veïns, ningun problema, que no té res a veure ni amb els hotels, lògicament, ni amb els grans especuladors, i que lamenta que tots els grups que hi ha aquí reunits li facin el joc als hotels, la feina bruta als hotels, que és el que estan fent tots vostès, i estiguin eliminant-se sistemàticament aquesta gent petita a cop de multa de 90.000 euros, que lògicament no pot pagar ningú, que es representa en barcs i representa desnonaments. Hi ha desnonaments, la senyora Colau ha parlat molt de desnonaments, però que hi ha desnonaments en aquesta ciutat de primera i desnonaments de segona, hi ha gent que han portat vostès a la ruïna amb aquestes multes de 90.000 euros, però literalment perquè són gent que tenen... S'ha acabat el temps. Val.
Són gent que tenen un pis petit. S'ha acabat el temps. I ja està. Gràcies. Sisplau, sisplau. Ho hem fet molt bé fins ara. Dono la paraula al senyor Xavier Barba, si és a la sala. Molt bé. Recordi que té un minut, sisplau. Hola, primer, gràcies a tots. Mira, el primer que jo volia dir és que jo venia aquí, en teoria, a sentir-me orgullós d'estar aquí, i el que sento en general és una mica de vergonya. Sento vergonya per tots, eh? I aquí hi ha un noi que m'està com amenaçant o intimidant o algo. I llavors continuaré, no sé si em comptarà això amb el temps, però espero que no. Però veig una mica l'actitud de tots vosaltres, que sou representants públics, i si no ho veig és que no m'ho crec. Vale? Per començar, per la màxima representant que tenim aquí, que no deixa de badar, d'estar amb el mòbil, de fer... És que em sembla vergonyós l'actitud que teniu molts de vosaltres. Si us plau, té 9 segons. Puc acabar? Té 9 segons. Això per començar. Bueno, no tots, i després la rigorositat dels arguments que doneu molts de vosaltres em deixa perplex. S'ha acabat el després, temps, em sap greu. Una altra cosa que volia dir respecte al... S'ha acabat el temps, em sap greu. Hi haurà molts moments per participar. Dono la paraula a la següent intervenció sol·licitada pel públic, la senyora Elisabet Casanyes. Endavant. Bueno, muchas gracias. Yo a propósito del punto número 7, donde el Partido Popular está solicitando los datos, yo quisiera que se hiciera un poco más énfasis en estos datos que todos queremos, que son muy importantes y que tienen que ver con realmente cuántas denuncias hay, cuántas viviendas realmente ilegales hay, porque se ha hecho mucha política con números y cuando vamos a concretar realmente esos números no son reales. El otro tema que queremos saber es, ¿sabemos el número de denuncias que hay? No, pero ¿sabemos el número de denuncias falsas que hay y el número de denuncias reiteradas que hay? ¿Vale? Porque desde la plataforma nosotros recibimos en muchísimos casos propietarios que están siendo visitados semana tras semana, tras semana, tras semana, cuando sus alquileres son mensuales. Y esto es una especie de acoso, porque estos alquileres son mensuales. Y no, vale. Ey, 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 sisplau. Entonces, bueno, básicamente quería traer a colación que nosotros somos vecinos, que nosotros también también somos pequeños empresarios y familias. S'ha acabat el temps. Gràcies. Gràcies. Al senyor, una altra petició, al senyor Gustavo Carrasco. Està a la sala? No hi és. La senyora Margarita Casadesús. Està a la sala? El senyor Oriol Muñoz és a la sala. Gràcies. Estem en un moment que sabeu que tenim quasi un 24% d'atur, o sigui que hi ha una gravetat amb el tema del treball molt forta. Hi ha hagut molts petits empresaris que han treballat amb el tema dels apartaments turístics i hi ha hagut un excés d'estigmatització molt generalitzat en aquest sector. I és un sector que també té una part positiva, o sigui, el turisme tampoc no cal que estigui concentrat tan sol en els grans hotels, en les grans plataformes d'apart hotel, o sigui, hi ha més modalitats, hi ha inclús el bed and breakfast, hi ha els apartaments que en molts països europeus existeixen i que... Bueno, i també hi ha un repartiment de la riquesa, al principi hi ha uns requisits que es demana doncs, fiscals, hi ha unes taxes turístiques que reverteixen a la societat, i jo el que sí que demanaria és que anéssim una mica en compte amb el tema d'estigmatitzar excessivament el turisme, i també està molt bé parlar dels veïns i de les veïnes, però també hem de parlar del bé general, també dels petits empresaris. Gràcies. Gràcies, sisplau. Molt bé, s'han acabat les intervencions veïnals en aquest punt, per tant, donem per conclòs el punt número 7. Sisplau,
recordar que hi ha molts òrgans de participació, hi ha audiències públiques, sisplau, hi ha altres moments que es poden expressar i, per tant, no tot s'acaba aquí, per això. El punt número 8 El punt número 8 és un prec que fa el partit d'Esquerra Republicana. Conseller, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, he de dir que aquest prec ve de lluny, ve tant de lluny com que fa els més vells de la plaça. Recordaran que fins i tot no d'aquest passat mandat, sinó de l'anterior, ja venia a la història. Aquest prec ve per un treball conjunt que han fet les associacions de veïns, de comerciants del carrer Magdalena, Joaquim Pou, Julià Portet, Comtal, Portat de l'Àngel, a l'eix comercial Barnacentre, etc. L'única cosa que demanen és poder viure en pau i poder viure en tranquil·litat. El que ells volen i el que ells demanen és que s'estudiï l'ordenació de la mobilitat a la zona del Gòtic, que engloba tots aquests carrers que he comentat abans, per tal d'evitar les molèsties de soroll que estan patint a causa de del subministrament de mercaderies a Portal de l'Àngel i a la zona dels voltants. He de dir que tots aquests carrers, evidentment, el que no volen és perjudicar el petit comerç, i he de dir també que aquest prec el podria haver presentat perfectament el Partit Popular, que també ens ha acompanyat a Esquerra amb la lluita per dignificar la zona de Magdalenes. És per tant que nosaltres realitzem el següent prec: que el districte de Ciutat Vella realitzi els treballs necessaris per tal que les obres sol·licitades del document entrat per registre 1-2015-023-5658-1 siguin inclosos en el pressupost del 2016 i es puguin realitzar en el primer trimestre del 2016. Gràcies. Molt bé, gràcies. La resposta per part del govern, el sí. Conseller Ibarra, gràcies. No ens acceptem el prec per les següents raons. Primer, entenem que el canvi proposat en la mobilitat per tenir un alt impacte en la zona, en la resta de carrers, diguem-ne, i així doncs la inclusió de les obres en el pressupost del 2016 sense avaluar les seves conseqüències creiem que és precipitada. També així ens ho han transmès els tècnics de districte, els que la nostra confiança és absoluta, i tal com ha dit, en termes de mobilitat es va fer al passat molts estudis per la zona de Barnacentre i es va concloure que aquesta solució no, com mínim era la més dolenta, potser, tot i que tenia una solució difícil. Tanmateix, segons els tècnics de barri, ens han transmet que les últimes actuacions fetes al carrer Magdalenes, a la càmera de control, el triangle comtal, etc., sembla que estan funcionant bé per reduir l'impacte de tràfic de mercaderies al carrer. En tot cas, tenim en compte la feina feta durant la passada legislatura per als demanants i les sèrie d'associacions que ha esmentat, i ens comprometem a obrir una taula d'immediat amb els mateixos demanants i els serveis tècnics per poder fer un diagnòstic més acurat, actual, més actualitzat, diguem-ne, i prendre les decisions oportunes. Parlant del mateix, crec que també aprofitem aquest prec per expressar que és voluntat del govern aprovar durant la legislatura un pla de mobilitat del districte complet. Entenem que, per suposat, a partir de la ingent feina que s'ha fet, sabem que s'han fet molts estudis, però la nostra voluntat és tenir definitivament un pla del districte complet. Molt bé, gràcies. El conseller d'Esquerra té 30 segons. Sí, home, primer dir-li, senyor Ibarra, que clar, que vostè consideri que 5 anys és precipitat és una mica estrany, perquè clar, aquesta gent porta esperant 5 anys. Ja li dic, això ve del mandat de l'època del Partit Socialista, no l'anterior, eh? I després dir-li que vostès, el que vostè ens diuen que funcionen, jo li recomanaria un exercici que jo, per exemple, he fet, que és plantar-me un dia al carrer Magdalenes i veure si funcionen o no. Jo li asseguro que no funcionen. Lamentar, el que sí que li demano és que ens mantingui informats d'aquestes reunions i intentar que, ja que a mi no em fan cas, que facin cas a les associacions de veïns i que agilitzin el procés. Gràcies. Molt bé, gràcies. Per part del govern, té 20 segons. Entenc que vostès són demanants, també suposo que podrien venir a la taula i veure i parlar amb els tècnics de districte, no? Entenc que no hi hauria problema. Gràcies. No s'hi oi? Doncs que ells són demanants i que podrien vindre a aquesta primera taula i veure, fer aquest diagnòstic, no de fa 5 anys, sinó d'ara, de com està la situació ara.
Gràcies. En aquest punt hi ha sol·licitades dues intervencions per part del públic. El senyor César del Pozo ha marxat. I el senyor Pedro Amat també ha marxat. No s'accepta el prec, sinó no s'accepta el prec. Per tant, passem al punt número 9, que és un altre prec presentat també pel grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyora presidenta. Bé, com tots sabem, els nostres barris en els darrers anys han estat mancats, sota el nostre punt de vista, d'una inversió destinada a la reindustrialització de Ciutat Vella, l'aposta per la cultura popular i de base, i finalment, tot i que reconeixem alguns esforços de l'anterior govern per la compra d'edificis per ser destinats a l'habitatge social. És per això que nosaltres el que volem és aprofitar el superàvit de l'Ajuntament de Barcelona per realitzar algunes inversions que no generen despesa corrent amb el superàvit del 2015. Dintre d'aquest superàvit, per exemple, parlaríem de la compra del teatre principal, que està situat a Rambles 23, que en el nostre grup aquest teatre emblemàtic del nostre país i del món de l'òpera en general ha de ser de titularitat pública i ha de tenir un ús social. A l'edifici conegut com Can 60, que en realitat són tres edificis, perquè són Riereta 18, 20 i 22, que malgrat hi ha un nou propietari, creiem que també ha de ser de titularitat pública per donar valor precisament a tot el que és el valor industrial que tenim al barri del Raval, que cada cop queda menys per les diferents intervencions que s'han hagut a terme, i a més allà hi podien encabir-hi diferents associacions que estan demanant un espai, com per exemple la Ravala. També demanem que per exemple es comprin o s'acabin de comprar els locals del carrer Art del Teatre entre Lancaster i Guàrdia, perquè entenem que ja cal fer una forta inversió que el Raval Sud porta demanant des de fa molt de temps. Llavors allà podríem encabir-hi un clúster d'empreses perquè donin vida reindustrialitzant el barri i l'Associació de Veïns de l'Art del Teatre. Té 30 segons. Acabo molt ràpid. La foneria de Canons, de les Rambles 2, que pertany a la Generalitat i que per tant podríem negociar, i les galeries Maldà, que estan situades al barri gòtic i que la majoria dels seus espais estan desocupats. Per tot plegat, fem el següent prec, que el trobo, que el districte de Ciutat Vella insti a l'Ajuntament de Barcelona a destinar part del superàvit resultant d'aquest i anys anteriors a realitzar les compres i negociacions necessàries amb les altres administracions per tal d'aprofundir en la reindustrialització del barri, projectes socials i culturals. Una primera mesura d'això seria la compra dels edificis o solars següents. El teatre principal, l'edifici conegut com Can 60, el carrer Greta 18, 20, 22, els solars i edifici del carrer Art del Teatre entre els carrers Lancaster i Guàrdia, l'edifici conegut com la Foneria de Canons i les Galeries Maldà. I sol·licitem que de cara al procés participatiu sobre el PAT 2016-2020 que hi haurà, es tingui en compte l'edifici del carrer Aurora 16, l'edifici de Rambla Santa Mònica número 10, la comissaria de Villa Laietana, l'edifici conegut com el Bolsim a la passada Verònica número 2. Què? Ha exhaurit el temps. Bueno, però esperi que l'estic el conegut com el terra. I els edificis del jutjat del passeig Lluís Companys. Molt bé. Gràcies. Té la paraula per part del govern la regidora. Bé, ràpidament avancem que sí que acceptarem aquest prec, explicar per a aquells que no estiguin al cas que el que estem proposant des del govern de l'Ajuntament és que es preveu que aquest any l'Ajuntament tingui un superàvit d'uns 100 milions i aquest superàvit en lloc de destinar-lo a eixugar deute i que se li quedin els bancs que invertim a la ciutat de Barcelona, recordo per això també que per això cal el suport de diferents grups al ple de l'Ajuntament. Nosaltres acceptem aquest prec. Bon, en cas d'Art del Teatre i molts altres que han anomenat, és evident per què. I sí que voldria recalcar, com que ha sortit abans, que en el cas de la Rambla, és a dir, en el cas de la foneria de Canons i del teatre principal, quan hem aturat o aplaçat l'aprovació de la Rambla, té a veure també amb que ja hem iniciat des de just després de l'estiu converses amb la Generalitat per poder aconseguir l'edifici de la foneria de Canons per tenir un ús ciutadà, en aquest sentit de que la façana de la Rambla també determini el passeig, i també hem tantejat a la família Balanyà per veure si està disposada a la compra del teatre principal. Això ho havíem fet ja des de fa temps. Pensem que aquests dos edificis, tant el de la foneria de Canons com el del teatre principal, són edificis que ajudarien molt a una recuperació ciutadana de la Rambla. Gràcies. Molt bé, gràcies. No té temps. Molt bé, doncs continuï.